Avui volem fer balanç de tot això que ens ha tocat viure. Per això entrevistem el professor Òscar Martínez. En primer lloc, com has passat aquesta situació? Doncs Nil, aquests dies els he passat fonamentalment treballant molt. A la facultat hem treballat a fons per intentar ajudar tots els estudiants de la universitat a fer les assignatures i hem hagut de fer molts canvis, moltes coses per tirar endavant el curs, no? També he estat molt pendent del que estàvem fent i moltes vegades patint els educadors socials quan treballaven. Però sobretot el meu cap ha estat sovint en totes les persones que han patit aquesta crisi perquè s'han quedat sense feina o perquè vivien en una casa massa petita o en condicions molt dolentes. El que no he fet és mirar la tele. La vaig desendollar i he buscat estones per veure coses tan importants i esperançadores com eren els programes que heu fet des del TEPBIS. I com ho ha passat el sector de la discapacitat intel·lectual? Doncs ha estat molt complicat. Les institucions han patit moltíssim i jo diria que fins i tot massa. Ens creiem que podríem estar molt més preparats per una crisi com aquesta, però la situació ha estat realment dramàtica i serà molt complicat que els professionals i que totes les persones com vosaltres se'n puguin oblidar. Crec que el govern de la Generalitat, per exemple, hauria de reaccionar de forma molt clara apostant per uns serveis a l'alçada de la responsabilitat que han hagut d'assumir la majoria d'entitats. Però sobretot em quedo amb la gran valentia que he vist i que quan he parlat amb persones que estan vivint en alguna llar residència i que mostraven una actitud molt positiva de responsabilitat davant aquesta situació. Quins aprenentatges creus que en podem treure? Doncs per mi el principal aprenentatge és justament la importància de viure en un país amb serveis públics que donin resposta a totes les persones. I això no només fa referència a la sanitat, sinó, per exemple, a l'educació. Les escoles i els instituts han patit moltíssim i han de garantir una atenció als nens i a les nenes que va molt més enllà dels continguts. L'escola ha d'incorporar una dimensió comunitària i social amb la incorporació de nous professionals com són els educadors i les educadores socials. En general, la lliçó que hem après és que només podem garantir la igualtat d'oportunitat de totes les persones si els governs fan una aposta molt més forta, clara i decidida per uns serveis públics.